Llavors, potser us sona aquesta música que acabeu de sentir, perquè és molt coneguda. I també l'instrument. Efectivament es tracta del piano. El piano tant pot tocar sol com a instrument solista, o també el podem trobar en agrupacions de cambra, o també en grups de música moderna i jazz, o inclús potser en algun capítol del Bugs Bunny. Però com podem distingir el piano dels altres instruments? Vegem-ne les característiques. El piano és un instrument de corda percutida, perquè emet el so percutint les cordes. No, home, així no. Es diu que és un instrument de corda percutida perquè té uns martells que percuteixen les cordes. On vas amb això? Els martells són a l'interior de la caixa i són accionats per les tecles. Quan toques una nota, el martell que està sota de les cordes la fa sonar i l'apagador que està al damunt para el so quan treus el dit de la tecla. La caixa de ressonància i la tapa harmònica són les encarregades d'amplificar-ho. I saps per què serveixen els pedals? Noi, no saps res! Quan activem el pedal, els apagadors deixen d'aturar el so de les cordes. Ara que ja hem vist les parts del piano, escoltem aquesta petita peça, que segur que la coneixeu. Sabíeu que els avantpassats del piano són el pianoforte i el clavicèmbal? Podríem dir que el pianoforte és el pare del nostre piano modern i el clavicèmbal, l'avi, perquè és el més antic. Ah, i si mai us trobeu un piano, no dubteu mai a tocar-lo, que no us farà cap mal.